Són imatges de fa només uns minuts. Les mostres de dol a poc a poc comencen a omplir l'exterior del Café Le Carillo de París. El darrer balanç de víctimes eleva 129 el nombre de morts pels atemptats. Hi ha més de 350 ferits i 99 d'ells es troben molt greus. Bon vespre. Entre les víctimes mortals als atemptats de París hi ha un ciutadà espanyol. La vicepresidenta del govern central ha confirmat que Juan Alberto González és entre els morts de la sala Bataclan. La víctima tenia 29 anys i havia assistit al concert acompanyat per la seva dona, de la qual es va separar quan varen començar els atacs. Aquestes imatges que veus varen ser enregistrades a nit passada a l'exterior de la sala de concerts. A la imatge es pot veure com algunes persones varen intentar fugir de la sala per les finestres. Més de 80 persones hi varen morir a dins. 1.500 militars s'han desplegat al centre de París després dels atacs. El fiscal general de França ha anunciat que un dels terroristes era un ciutadà francès que ja estava fitxat pels serveis d'espionatge. Segons la investigació, els terroristes actuaren organitzats en tres equips coordinats. Els atacants duien armilles amb explosius i armes d'origen rus. Aquí a Espanya, el govern central manté el nivell 4 d'alerta antiterrorista. El president Mariano Rajoy ha convocat avui de matí el comitè del Consell de Seguretat Nacional i també ha reunit el pacte antijihadista. El ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, ha explicat que no hi ha motius per pensar que els jihadistes detenguts a Espanya en els darrers temps tinguin cap tipus de vinculació amb els que varen cometre ahir els atemptats. Les Balears se solidaritzen amb França. Totes les forces polítiques i els agents socials han fet un minut de silenci per les víctimes de París. A l'acte celebrat avui al Consolat de Mà hi ha assistit el cònsol de França, Palma. Tots han condemnat la barbàrie i han destacat la importància de lluitar de manera coordinada per mantenir l'estat de dret. Commoció a la comunitat francesa que resideix a les Balears. Avui tots han estat molt atents als mitjans de comunicació. Diuen que el pitjor ha estat la confusió i la falta d'informació dels primers instants. Horrible, horrible. Para las familias, para la gente, es gratis. Es gratis eso. Y lo peor es que es terminado. Creo que no. Creo que no. Les mostres de suport han arribat avui des de tots els racons. Els reis Felip i Letícia han estat els primers a signar el llibre de condolences de l'ambaixada francesa a Madrid. També s'han acostat fins a l'ambaixada el president Mariano Rajoy i el secretari general del Partit Socialista, Pedro Sánchez, entre d'altres. Bon vespre. El món de l'esport balear també ha volgut expressar les seves condolences i suport al poble francès després de la cadena d'atemptats que es varen cometre a París a nit passada. Tres explosions es van sentir a l'estadi de Saint-Denis, on jugaven un amistós França i Alemanya. A Vilanova s'han fet minuts de silenci als camps de les Illes i els esportistes i clubs més destacats també han donat suport al patiment del poble francès per les xarxes socials. Ja en clau només esportiva, el Mallorca ha fet a Pamplona el darrer entrenament abans de jugar demà contra l'Osasuna amb l'objectiu de no caure posicions de descens. El Poblense és líder provisional de la tercera després de golejar 0-3 al filial mallorquinista. I en tenis, Rafael Nadal diu a Londres on ha de jugar la Copa dels Mestres, que és partidari que es faci públic quan es passa un control antidopatge.